Gràcies de nou, president. Bé, doncs, com deia el vicepresident, avui ens trobem aquí bàsicament com a conseqüència que el 21 de desembre va haver-hi eleccions i això va provocar, evidentment, doncs, que en 9 dies no es pugui... Evidentment, no ja s'havia constituït ni el Parlament ni el govern i, per tant, era impossible que l'1 de gener entrés en vigor un nou pressupost. Es van prorrogar automàticament i a partir d'aquí doncs, es presenten els decrets per demanar les obligacions, les necessitats financeres que calen per desenvolupar de manera normal els pressupostos. Però també val a dir que el govern es podia haver constituït el mes de febrer o el mes de gener i podia haver presentat uns pressupostos el mes d'abril. Si haguéssim estat en una situació de normalitat a la que no està aquest Parlament des de fa ja algun temps i pel que fa a pressupostos, quasi bé 8 anys, doncs es podia haver presentat aquesta proposta el mes d'abril i podíem estar en aquests moments amb un pressupost aprovat, amb unes noves prioritats, amb uns nous recursos que realment respongués millor a les necessitats que té avui el nostre país. No va estar així, tots ho coneixem, va haver-hi moltes dificultats per fer una investidura, dificultats per fer un govern i, per tant, doncs això no ha estat possible i per aquest motiu doncs ens trobem avui amb la convalidació d'aquest decret llei que també val a dir que ve avui aquí perquè doncs, vostès van suspendre el ple en el que hauríem d'haver-lo convalidat el 18 de juliol i, per tant, probablement ens haguéssim estalviat aquesta diputació permanent. En tot cas, una llei de pressupostos és la llei més important que aprova un Parlament, per un govern és la més important perquè és la que marca quines són les seves prioritats, on posen vostès el negre sobre blanc de què volen fer amb el país, quins són els temes que els preocupen i on volen posar doncs, els recursos per solventar les dificultats que en aquests moments estem vivint, perquè malgrat que és veritat que la situació econòmica millora, doncs saben vostès que encara tenim alts índexs de desigualtats, de pobresa infantil i per tant cal posar solucions a tots aquests problemes. Miri, nosaltres, tot i que haguéssim volgut poder debatre un pressupost pel 2018, i això doncs, ja està clar que no serà així, no volem obstruir, nosaltres volem fer oposició, per tant permetrem que s'aprovi aquest decret llei amb la nostra abstenció, però el que sí que esperem és que puguem debatre en aquesta cambra els pressupostos del 2019. Ho ha dit el vicepresident, ho ha anunciat, però també li hem de dir que amb l'ombra del dubte que sempre corre en l'atmosfera d'aquest Parlament, doncs ens fa patir que finalment això no sigui possible i que ens trobem amb uns pressupostos del 2017 prorrogats al 2019, que això seria doncs, molt mala notícia pel país, ja no pels que estem aquí, no? sinó pel país. I sobretot perquè aquests pressupostos del 2017 el grup socialista no els hi va agradar, van votar clarament en contra, no responia als problemes que nosaltres creiem que s'havien de solucionar, marcava un model de societat contra el que nosaltres lluitem, ho hem dit sempre, empetitia el sector públic, en favor doncs, del sector privat en molts àmbits, com per exemple doncs, amb les escoles bressol no hi havia ni un euro i en canvi doncs, obliguem doncs, a que tota aquesta cura dels infants i la gent gran doncs, es faci des de la família, per tant perjudicant en gran part el desenvolupament de les dones, perquè el 80% d'aquesta cura la fan les dones i hi havia moltes coses que no ens agradaven i per tant seria una mala notícia que això encara es prorrogués a l'any 2019. I a més el 2019 tenim algunes oportunitats, senyor Aragonès, i vostè ho coneix bé, oportunitats perquè s'ha anunciat una flexibilització dels objectius del dèficit que vostès sempre han demanat, sempre ens han dit que havíem de negociar, havíem de ser capaços de reduir això. El govern de l'Estat va anar a Brussel·les, va aconseguir 5 dècimes menys per aquest objectiu del dèficit. Això ens hauria de beneficiar a tots, també a les comunitats autònomes i també a Catalunya. És veritat que vostè no ha anat als consells de política fiscal i financera, però esperem que avui en la comissió bilateral o en futures convocatòries doncs, a Catalunya, evidentment, pugui dir la seva i jo crec que pugui doncs, també aprovar aquesta nova proposta, degut que sempre he escoltat el govern de la Generalitat demanar aquesta flexibilització. Ara que està sobre la taula, no entenem com el grup d'Esquerra Republicana i del PDeCAT doncs, es va abstenir en la votació la setmana passada al Congrés dels Diputats. Això seria una oportunitat, més recursos per Catalunya, i no només això, ahir la ministra també anunciava un augment dels entregues de compte d'un 7,23%. Això també són més ingressos per Catalunya i, per tant, més possibilitat
de fer inversió en despesa social o en altre tipus d'inversió en infraestructures, per exemple. No? Creiem que això no es pot desaprofitar i, per tant, també aquesta intervenció serveixi perquè posem tots seny, perquè de veritat puguem fer uns pressupostos que a la música que ens arriba és que tindran més ingressos i, per tant, més possibilitats de respondre als problemes i als reptes que té Catalunya en aquests moments. Esperem que sigui així i que ens puguem trobar properament doncs, debatent uns pressupostos i alegrant-nos d'uns millors ingressos que ens hauria de facilitar algunes coses. Moltíssimes gràcies.